Hola, Nutralectors! Hola, Gaia! Hola, Tracy Hun. Avui farem l'experiment de... El rellotge de ioda. Gaia, tu saps què és un rellotge de ioda? No. Val, tu saps el que és un rellotge? Sí. Per què serveix el rellotge? Per saber l'hora. Marcar el temps. Sí. I el iode saps què és? No. Et sona que quan t'has fet algun cop alguna ferida t'han posat una cosa que es diu betadine? Crec que sí. I saps amb què està fet el betadine? No. Amb... Ioda. Doncs mira, avui farem un experiment que la base que porta és iode. Vale. Doncs l'experiment d'avui és una mica complex, Gaia. El farem a poc. Vale. Val, necessitem preparar dues dissolucions, que una serà la A i l'altra la B. I ara anem a fer... A. Llavors, la A necessitem... Tintura de ioda, pastilles de vitamina C, aigua destil·lada. Saps per què serveix l'aigua destil·lada? No. L'aigua destil·lada és aigua pura. Serveix sobretot per planxar. El primer que hem de fer és preparar dins de la dissolució A, tenim una mescla que es diu mescla stock, que l'hem de preparar ara. I es fa amb 2 pastilles i mig. de vitamina C i les posarem a on? En 60 mil·lilitres d'aigua. Aquí hi ha 60 ja, Gaia. Sí. I saps què està passant ara? Què està fent? Bombolles. Perquè està fent es diu que està fent efervescència. Les pastilles estan reaccionant amb l'aigua i treuen gas, i per això surten les bombolles. Les bombolles per dins tenen... Aire. I això és la mescla stock, que tendeix cap a un color... Taronja. Per fer la dissolució A, tenim ara ja la mescla stock, la tintura de ioda i l'aigua destil·lada, i el primer que afegirem són... 5 mil·lilitres de mescla stock. I per fer-ho, amb què ho mesurarem? Amb una pipeta. Com ho faràs? Amb una pipeta de 3 i una altra de 2. Perfecte. I ho posem en aquest recipient d'aquí, que es diu... Vas de precipitats. Ara afegim 30 mil·lilitres de... d'aigua destil·lada. I ara hi hem d'afegir 5 de tintura de ioda. I ara, atenció, perquè passarà una cosa bastant heavy. Vale, ara poseu aquí i observa, ja veuràs què passa. Què ha passat? S'ha marxat el color. I com pot ser que hagi marxat el color? No sé. Què havíem posat aquí? Amb aigua destil·lada I què més? i pastilles de vitamina C. Les pastilles de vitamina C estan fetes en base a un àcid, que es diu àcid astòrbic. El iode són com dos boletes juntes, val? La molècula. Doncs aquest àcid de la vitamina C fa que es separi així. I quan el iode es separa i es torna en iodur, es diu quan està separat, es torna transparent. Llavors, si t'embrutes molt de iode, com et pots netejar? Amb aigua destil·lada i pastilles De vitamina C. Val, ara tenim la dissolució, hem dit que era la A, La A. i ara anem a fer la B. Per fer la B necessitem, Farina fina de blat i també es coneix com a maicena. 30 mil·lilitres d'aigua. per aconseguir la mescla stock, Es diu mescla d'amidó. que és un dels reactius que hem de posar a la dissolució B, hem de barrejar La maicena, amb... els 30 mil·lilitres d'aigua. Ho barregem, ho remenem bé i llavors això ho portem a bullir amb 500 mil·lilitres d'aigua. I quan arriba a bullir, ho parem i llavors ho hem de refredar. Obtenim... La mescla de midó. I ara sí, amb la mescla d'amidó necessitarem... 10 mil·lilitres de mescla de nidó. També hi afegirem... 30 mil·lilitres d'aigua, 15 mil·lilitres d'aigua oxigenada. I ara ho barrejarem tot i tindrem la dissolució B. Anem a provar si el rellotge de ioda funciona o no. Hem de barrejar aquestes dues dissolucions. Et dono una pista, com que es diu rellotge de ioda, hem dit que el rellotge serveix per comptar. Les hores. És una reacció que és una mica lenta. Es diu rellotge perquè va amb temps. Segons la temperatura, la pressió atmosfèrica que tenim, segons les quantitats de líquid, tot i que les hem mesurat, pot haver-hi errades. Segons tot això, el rellotge de ioda funcionarà més ràpid o més lent. Llavors ara ho barrejarem i hem d'observar. I lo heavy és que és una reacció que passa de cop, que si no l'estàs mirant no la veus. Ho barregem? Val, de moment està passant alguna cosa? No. Si te'n recordes, en l'inici de tot de l'experiment, quan hem barrejat la mescla stock amb el iode, què ha passat amb el iode? Que s'ha transformat en transparent. Transparent. I hem dit per què? Perquè està la vitamina C, Sí. l'àcid ascòrbic, Sí. que fa que el iode, que hem dit que són dues boletes així juntes, Es separa. la molècula es separa. I quan es separa el iode en iodur, que vol dir que va sol, Es transforma en transparent. d'acord, es transforma en transparent. Comença a observar que està passant alguna cosa ja, Mira, mira, mira. Uau, molt bé, ha anat Què? superràpid. Què ha passat? Que és com que ha tornat el color. Molt bé, ha tornat el color del iode, no? Sí. Val, doncs mira, quan teníem amb la vitamina C, amb l'àcid ascòrbic, que les molècules de iode s'han separat així i han fet iodur, i hem dit que es torna transparent, quan entra en contacte amb l'aigua oxigenada i el midó, el que passa és que aquest iodur es torna a juntar, però s'ajunta molt a poc. Va fent molt lent. I de cop, quan s'ha juntat, el iode, quan està en contacte amb la maicena, perquè s'ajunten i s'encaixen com un puzzle i canvien de color. Hola, que guai. Aquest experiment li dediquem a... Liz Meitner. que va ser una física que va estudiar la radioactivitat i la fissió nuclear. I saps què? La Liz Meitner, quan va començar a treballar en un laboratori, en aquell laboratori, com era ella, de les poques dones que hi havia, no hi havia lavabos per dones. I per anar al lavabo havia de sortir
travessar uns quants carrers fins a arribar a un restaurant on podia anar a utilitzar el lavabo i dins del laboratori no li deixaven. What? Xusilutres!